Des del 1982, el Museu Valencià d'Etnologia es dedica a estudiar, conèixer, analitzar i difondre la vida dels valencians a través de la seva cultura material. Es tracta d'objectes i documents amb els quals podem conèixer quins costums mantenien, com pensaven i quins valors guiaven les seues vides. Tot això en el seu conjunt es denomina cultura. Per tant, l'etnologia estudia la manera en què ens comportem i el conjunt de pràctiques socials que generen les distintes cultures. Les instal·lacions del museu estan ubicades a la Casa de Beneficència, antic lloc d'acollida de xiquets òrfens, hospici i caritat, i alberguen avui l'exposició La ciutat viscuda, ciutats valencianes en trànsit 1800-1940. Inaugurada l'any 2005, mostra els canvis que es van produir en el pas d'una societat preindustrial o tradicional a una societat industrialitzada. Estos canvis van tindre una gran incidència social i es van reglamentar aspectes com l'horari i la disciplina dins de les fàbriques, on es produïa una forta incorporació de mà d'obra infantil i femenina, i era prou comú a l'entorn del 1900 que els xiquets de classe humil no assistiren al col·legi per haver d'anar a treballar des d'edats primerenques. A més, l'escola no era obligatòria, i el grau d'analfabetisme a Alacant, Castelló i València pujava a les 3/4 parts de la població. A este factor cal sumar el de la intensa polarització social, el progressiu empobriment de la classe obrera i l'enriquiment de la burgesia cada vegada més gran. Així, els jocs infantils ens permeten conèixer i entendre determinats comportaments i condicions socials. No obstant això, l'indicador principal que mostra aquestes diferències de classe és l'hàbitat. I podem observar que, generalment, les classes populars solien ocupar dins dels edificis de pisos les plantes més altes i, per tant, de més difícil accés i menor qualitat, mentre que la burgesia ocupava les plantes més pròximes al carrer i amb habitacions més àmplies. Però, per norma general, ambdues classes vivien separades en carrers i barris diferents de la ciutat que afavorien esta jerarquització extrema i condicionaven aspectes com la forma de relacionar-se i fins i tot l'esperança de vida. A pesar d'estes diferències, l'habitatge és un espai de privacitat que presenta elements comuns en ambdós casos. En ell es duen a terme diverses accions que parlen de ritus com celebracions, festivitats familiars, concertació de matrimonis o acords de negocis, i que generalment tenen lloc al voltant de la taula, un element que presideix la casa i és primordial en la vida de qualsevol llar, a més de tindre la màxima importància des del punt de vista de l'etnologia. Estructurades a l'entorn d'un corredor, les cases burgeses presenten habitacions pròximes a la porta principal de caràcter públic, salons, despatxos, menjadors i estances privades més allunyades de l'entrada, dormitoris, cuina, cambra d'estar. És en aquestes últimes on se solen conservar els objectes que parlen dels habitants de la casa, tresors que generalment es guarden en calaixos i que són testimonis muts de la nostra biografia més íntima. A final del segle XIX, professions com la de modista, bugadera i criada eren exercides per dones per a completar amb un escàs salari els insuficients ingressos familiars. Així, la indumentària femenina de l'època ens indica la pertinença de la dona a un o altre estrat social. En les classes burgeses, la dona estava educada per a representar la posició social i econòmica del seu espòs i la família. Eixa situació queda reflectida en peces de roba com la cotilla, que no deixava respirar adequadament, símptoma de l'escassa llibertat de què gaudia.
Així mateix, no estava ben vist que una dona anara a llocs reservats exclusivament per als homes, com els casinos o els bancs. Anys més tard, les idees d'alliberament femení es van anar estenent i popularitzant, encara que només en les capes socials més afavorides, com observem en la moda Charleston de la dècada de 1920, i en algunes professions més proclius a estos ideals, com les actrius, que es mostraven independents, altives i desafiadores. A poc, la dona va anar prenent posicions de més igualtat en un pla social i jurídic. Un reflex de tot això és el dret a votar per primera vegada el 1933 durant la Segona República. No obstant això, a l'entorn del 1900 encara es mantenien determinats hàbits entre les classes populars, com ara que les nòvies es casaren de negre. Este costum, com tants altres, va anar perdent-se al llarg del segle XX. El procés d'industrialització, trànsit de l'energia hidràulica al vapor i l'electricitat, va incrementar la productivitat de manera exponencial, imposant-se a les fàbriques una fèrria disciplina als treballadors. Oficis tradicionals, com els tonedors, la funció dels quals era la de tallar o igualar el pèl dels draps amb tisora, o els assaonadors, que assaonaven i adobaven les pells, llevant-les el pèl, van deixar a poc de fer-se de forma manual i van derivar cap a la mecanització, produint-se grans concentracions fabrils que agilitzaven tot el procés. La mecanització es va estendre en molts casos també a la vida quotidiana. Per sectors, podria afirmar-se que també les ciutats valencianes es van especialitzar en una determinada activitat i destacaven les fàbriques tèxtils a Alcoi, l'activitat portuària a Gandia, la producció d'espardenyes i sabates a Elx i la indústria siderúrgica a Sagunt. Al llarg del segle XIX va créixer el nombre d'habitants de gran part de les ciutats valencianes a causa dels moviments migratoris des de les àrees rurals a la cerca de treball. Este augment demogràfic va fer necessari millorar les infraestructures per a permetre als barris adaptar-se. Fenòmens com l'enderrocament de les muralles, a València el 1865, la construcció del clavegueram i la xarxa d'aigua corrent, l'enllumenat públic de gas o el trasllat dels cementaris als afores de les ciutats resulten especialment significatius. Sorgeixen amb la convivència nous costums i formes de relacionar-se. És en esta època quan es gesta el modern concepte d'oci, com ara l'assistència a espectacles públics multitudinaris, el més popular dels quals és el futbol. Naixen aleshores una gran quantitat de cafès, casinos i ateneus, llocs de reunió concebuts per a dur a terme activitats com ara tertúlies, jocs de taula i lectura de la premsa. Una premsa que en el segle XIX viu un gran auge. Alguns dels diaris més llegits en l'actualitat a la comunitat valenciana, com el Mercantil Valenciano i Les Províncies, van començar a publicar-se en eixa època. Malgrat això, la majoria d'ells van tindre una vida curta. Un dels que va publicar-se més anys, si bé ja desaparegut, va ser El Pueblo, fundat per Vicent Blasco Ibáñez.